Així és, fins així el nostre informatiu d'avui. Un dia que les circumstàncies ens han obligat a centrar-nos en la trista notícia del tancament de la televisió autonòmica valenciana, un tema que ens afecta de prop a tots els treballadors i extreballadors d'esta casa i, en definitiva, a tots els valencians que ja no tindran una televisió pròpia. Per la nostra part, només afegir que fins que no es produïsca el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, continuarem treballant davant i darrere de les càmeres per vostès amb la mateixa professionalitat que ho hem fet durant estos 24 anys. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos.